Xamfrà és un espai que vol ser una oportunitat de trobada per persones molt diferents, que venen de llocs diferents, i on les arts col·lectives i compartides són allò que ens posa en contacte i ens fa que ens relacionem entre nosaltres. Fem música, fem teatre, fem dansa, fem audiovisuals i fem el que faci falta per arribar a infants, a no tan infants i a adults, a que trobin un espai d'expressió artística i cultural per poder compartir amb altres persones. I ens mouen 4 valors, que són la generositat, la confiança, el compromís i la permeabilitat. Aquí a Xamfrà paga qui pot i paga el que pot. El compromís té a veure amb que portem 16 anys al barri i hem vingut aquí per quedar-nos. I la permeabilitat passa per quan jo detecto una necessitat, ens mobilitzem. I intentem mobilitzar-nos mobilitzant a l'altre perquè participi. Vivim en una societat on s'han generat uns valors que han fet ús de la cultura moltes vegades per exaltar l'ego, per exaltar la supèrbia. És la cultura de l'exhibició, és la cultura del mostrar, la cultura dels focus, de les càmeres. Hi ha una altra cultura que és aquella que ens fa viure la vida de manera social i que de fet ens humanitza. Si nosaltres volem que la cultura realment sigui un element que pugui contribuir a l'equitat en el tracte, a la justícia social, a la dignificació de les vides, ens l'hem de començar a mirar d'una altra manera. Nosaltres aquí a Xamfrà sempre diem que la cultura és patrimoni de la humanitat i generar-la és patrimoni de la comunitat. El Raimon Paniker deia: l'educació no s'ensenya, s'encomana. Eduquem des del que som. I eduquem des del que som i des dels nostres valors i creences. Si no els cuidem, si no els corregim, ens envairà la supèrbia. I ens envairà el creure'ns millor que un altre. I ens estarem equivocant. Com mobilitzar aquelles persones i aquells col·lectius que històricament o tradicionalment no s'han sentit cridades a participar des del fet cultural. Tot el que faciliti l'accés a la participació a les arts col·lectives té sentit. I quan parlem d'arts col·lectives, parlem també del concepte aquest col·lectiu, cooperatiu, coral, amb el seu sentit més ampli. Nosaltres sempre hem considerat o pensem que una de les virtuts que té Xamfrà és la barreja. És que aquí no participen només persones que estan vivint situacions de risc, d'exclusió, sinó que participen persones que sí que el pateixen amb persones que no el pateixen. Aquesta barreja quotidiana, setmanal, contínua, genera un model de societat en el que ens coneixem els uns amb els altres. I si ens coneixem, ens relacionem i aprenem una mica més a comprendre'ns. I perdem les pors i donem oportunitats de vida. Jo vull agrair molt al plenari actual del Conca aquest nou enfoc, aquest enfoc de considerar mereixedores d'un Premi Nacional de Cultura que vol dir que té una rellevància a nivell de visibilització, etc., entitats com Xamfrà.